Dolçaina, què et sembla si expliquem avui el conte dels Reis Mags? Estaria bé anar a dormir? Sí? Som-hi! Hi havia una vegada, fa molts i molts anys, existien 3 reis que, a més de ser molt savis, eren capaços de llegir i d'interpretar les estrelles. Un vivia a Europa, un altre a Àsia i un altre a l'Àfrica, i els 3 es passaven nits i nits mirant les estrelles. El que cap sabia d'ells és que un dia la seva vida canviaria per complet. Un bon dia, Melcior, un rei europeu de llarga barba blanca, estava mirant les estrelles des del seu palau. Tot d'una va veure un estel fugaç. Es va aturar a dalt en el firmament i va brillar més que les altres. Melcior es va sentir tan intrigat que va decidir encaminar-se cap a l'horitzó per veure-la de més a prop. Va cavalcar sobre el seu camell i va partir el viatge. Gaspar, que regnava a l'Àsia amb els seus cabells i barba rosa, era un home de gran saviesa. Ell també va veure l'estrella des del seu castell i, sense pensar-s'ho 2 vegades, va muntar sobre el seu camell i va emprendre la marxa després de la preciosa llum. A l'Àfrica, un altre rei famós, el rei negre, Baltasar, també va veure l'estel fugaç. No va tindre dubte i també va muntar a llums del seu camell i es va encaminar per a poder veure l'estel de més a prop. Al cap d'uns dies de viatge, els 3 reis es van trobar en el camí. Tots 3 van començar a parlar de l'estrella que havien vist, una nova estrella que els hi atreia poderosament. Els 3 van arribar a la mateixa conclusió. L'estrella els portaria al naixement d'un nou rei, un rei de reis. Tots van estar d'acord que un rei de reis necessitava regals dignes de la seva persona. Melcior va decidir, doncs, portar or, Gaspar, encens, i Baltasar, mirra, els millors presents de l'època. Després d'un llarg viatge, els Reis Mags van arribar a Belén, just allà on s'havia posat l'estrella, i van trobar amb gran alegria i, tal com havien pensat, un bebè. Estava amb la seva mare Maria i el seu pare Josep. Melcior, Gaspar i Baltasar es van posar de genolls davant del pessebre on dormia el nen i van posar els seus regals als seus peus. El nen Jesús es va posar tan i tan content amb la seva visita que va atorgar als 3 Reis Mags el do de la vida eterna i la facultat de poder dur regals a tots els nens del món un cop a l'any. I aquesta és la història dels Reis Mags. Bona nit, princesa. Que descansi.